24 hores al dia, Catalunya Informació, igual que Catalunya Ràdio, amb aquest compromís d'informar aquests dies sobre aquestes nevades. Un temporal que sembla que hauria acabat i potser és un bon moment de tenir allò, el detall de reconèixer la feina de tots aquells que han fet possible que aquesta informació us hagi arribat. Vosaltres i a nosaltres, de fet, perquè són la gent del territori, i clar, no són aquí perquè són al territori, però també aquests molt importants. Això és el centre de control de Catalunya Ràdio, del trànsit, és el cervell del trànsit. Aquesta veu, si tanqueu els ulls, hola, aquesta veu... Hola, què tal? Com esteu? És la de la Cèlia. De boli, aquestes hores. I aquesta altra és... Ei, Kilian. Joan Garcia, que és l'home de la mobilitat i de les infraestructures. Sí, sobretot trens, avions, Port de Barcelona... Trens, avions, l'home dels trens, que això ja sabeu que sempre li diem i que s'ha anat incorporant també en avions i altres maneres de moure's. I a més, no sé si li reconeixeu la cara, forma part del cos d'actors del Tastavespre, que cada dia li demanem que col·labori amb nosaltres. Avui repte, Joan, va, aviam si ens en sortim. A veure. Som una emissora que mirem endavant, però tenim la voluntat de tenir molt present tot el que hem fet enrere. Sempre. Per tant, que mirem enrere, aviam si això ens en sortim. Per fer una mica de flashback sobre tot el que ha significat aquests anys aquí a Catalunya Ràdio, en aquesta feina continuada, en aquest compromís de mantenir la informació. No sé si tu tens molt present tots aquests anys. Quants anys són, Joan? Home, en el meu cas hi ha gairebé 30. Gairebé 30? Gairebé 30. Gairebé 30. De Joan Garcia. Això és una família i aquestes coses també les celebrem. Amb la voluntat de mirar enrere, però com dèiem, també de seguir mirar endavant.